Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets... Yo no hablo. L'Enric Pujol. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 i 1 minut de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Cridem sense cap mena de sentit. Cap de setmana sense partits de clubs perquè els internacionals han anat a jugar amb les seves seleccions uns partits que no tinc ni puta idea de si eren de classificació, però algun torneig o eren amistosos. La cosa és que ens han tornat a Gavi amb el genoll rebentat i el perdem per tota la temporada. No, mira, calla, eh? A nivell de club, el Barça té moltíssima feina, concretament la té Xavi. Jo li diria que tot el temps que inverteix en llegir el que diu la premsa el dediqués a pensar la manera de fer jugar bé a futbol al seu equip. Vam. O que tot el temps que dedica a posar excuses el dediqués a trobar la manera de fer una pressió de veritat i no el que estem fent. Per parlar de... Ui, veia regaditos, no? Veia regaditos, eh? Va, que per parlar de moltíssimes coses avui no ens acompanya ningú perquè teníem ganes de parlar de futbol nosaltres quatre, que ara fa setmanes que no ho podíem fer. Tornen aquelles tertúlies que sense gaire documentació es diuen veritats com temples i alguna tonteria. Per fer-ho m'acompanya el Joel, que suposo que ens podrà explicar una mica la lesió de Gavi. Home, sí. El Manel, que després d'una setmana malalt sembla que ja l'hem recuperat, i el Magí, que tinc moltes ganes de preguntar-li si està més enfadat amb Xavi o amb Frenkie de Jong. Comencem aquesta hora, que voldríeu? La Sotana. Insisto que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Com estàs, Andreu? Hola, molt bé. M'has guanyat. Disrupció. Com estàs? Magí, molt bé, tu. I tu? Com un nen palestí amb sabates noves. Clar. Que és com, tinc unes sabates noves, però no era... Però no les puc fer servir. No era això el que necessitava. Clar. Però hi ha nens palestins pitjor. Clar, però hi ha nens... Clar, dintre del malament que estàs... Sí. És més, pot ser un nen palestí que les sabates no les necessiti perquè no tens on posar-les. És tan pobre que no té peus. Però té sabates. Però té sabates. Se les pot vendre i comprar-se... Tens uns guants molt raros. Tens uns... És igual. Què tal, Manel Vidal? Bé, hem posat el programa en obert i ens estan seguint gent gratis avui. No sé què ha passat. Per què? Hi ha hagut un forat. Para-ho, això. No ho he fet. Jo no ho he fet. No, ja no. És igual, escolta, però no podem anar discutint. Fem una crida a l'honestedat de la gent, qui no pagui que surti. Sí, vale. Potser ens està veient en directe el subnormal aquest del triangle. Joel Díaz, bona nit. Bueno, bona nit serà per tu. No, realment és una bona nit. No, però sí que són dies tristos. Sí. Són dies tristos perquè no sé si heu llegit que en Diluca s'han separat. Ah, sí? Bueno. Sí. Bueno. Hòstia. No, com t'ha agafat això? Ara m'ha agafat molt a contrapeu, això. Quin dels dos diries que és el gordo? Pren més cocaïna? No, clar, ara anava a dir, s'han separat, però segueixen un duet perquè tots dos col·laboren amb la cocaïna, no? Sí, sí. En principi, el més prim. No t'ho sabria dir. Sempre el més prim. Sí, però és que el prim s'ha tornat gordo i el gordo s'ha fet prim. Ha passat això? Sí, bueno, no, el gordo no s'ha fet. Bueno, gordo, o sigui, el prim ha atrapat el gordo. S'han separat perquè no se'n tenia res. No, s'han separat perquè un dels dos, no sé quin, li han trobat una malaltia al cor. Ho explica raro, això. És com si jo què sé. Mira, que els meus pares s'han separat perquè el meu pare s'ha mort. No, clar que s'han separat, però n'hi ha un que s'està morint. No, una malaltia aquí al cor. Una mena de cosa coronària. Sí que és veritat que en comptes de separar-se podrien dir, mira, doncs ho deixem perquè n'hi ha un que no. Però suposo que ho venen així. Escolteu-me, va, Gavi. Qui és el Lucas, per això? El que no és l'Andy. No sabem qui és el Lucas? Sí, Andy... I Lucas. Andy és el que era prim abans. Sí. Aquest era l'Andy. Sí. El més quillo era... A mi sempre m'ha semblat millor el Lucas, eh? A tu t'assemblava millor vocalista si t'haguessis de quedar amb un dels dos? Sí, el Lucas, clarament. I de Sona i Selena, quina triaries com a artista? La Morena m'agradava més, que crec que era la Selena. Sí. Vale, va. Escolta, Gavi. Gavi, parlem de Gavi, perquè es perdrà... Vols saber què té? 9 mesos de baixa. És el que vas patir tu, Joel? Sí. És a dir, pel que jo tinc entès, eh? A veure, part de metge... No, ara no vols parlar sense saber. No, però jo no tinc el part de metge. Jo m'he fet desfiar del que... I pel que he entès, jo quan vaig veure el moviment que es feia, ja us ho vaig dir, però això són creuats. S'ha de trencar una llança i dir que és veritat. Efectivament, eren creuats.
Sí, ho va dir tothom. Sí, llavors, dir tothom. Què passa? Cosa, a mi m'agrada explicar... Ningú, ningú va dir s'ha fet un mal gest i t'horticulis. Sí. No. Ningú va dir pneumonia. Que s'està ficant sèrio, eh? No, Joel, això fa molt de... Sí, molesta. Quan ho escoltes... Això. Si ho escoltes amb auriculars, molesta, això. Bueno, doncs llavors, què va passar? Què va passar? Jo, si voleu, us explico... No, va, nois, un moment, un moment, és que això, hi ha gent que ho escolta per l'Spotify bueno, i no entén igual, res, va. És igual, doncs, tu t'has d'imaginar el genoll... Perdona, para saber vivir, ¿cómo fue la lesión de Gavi? Un moment, per favor, intentem... Bon dia, des de Roda de Ter, avui, boira pixanera. Ràpidament, per favor, que semblem un podcast d'aquest de tipus... Bueno, clar, sí. Jo què sé, la Riota, semblem. Llavors... Què hi ha? Tu tens una articulació, sí. Vale? Aquí t'entra el fèmur, aquí t'entra la tíbia. Què passa? És tan fort. Quan tu fas un moviment antinatural amb el genoll, que era antinatural, el genoll va fent sí, així, clar, tota la vida, no té cap problema. Tota la vida. Llavors, què passa? Quan venen els problemes? Quan ens n'anem a un moviment que és antinatural. Una torsió antinatural. Clar. Clar. Llavors, tu, en aquesta unió, sí, no. Ens, hem de recordar això perquè hauré de treure aquesta mà sí, i ja no veurem tothom aquesta. Tothom ho ha entès. Llavors tenim aquí uns lligaments per aquí, pels cants, per les vores. Són els que connecten els dos ossos. Són els laterals. Sí. Aquests són els laterals. Ben lateral posat. Intern, lateral extern. Vale. I després, per dins de lo que és l'articulació, hi ha els creuats, vale. Que són uns que fan així en forma de creu, que estan aquí dins, que també ajuden a això. Encreuats, es diuen en català. Encreuats. I després, què passa? Que el fèmur, si el fixem, molt ràpid, ens hi fixem, acaba amb dos boles, el fèmur. Sí. El típic dels pirates, no? Com veus la bandera fèmur. Pirata, que veus? Un os amb dos boles. Sí, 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 vale, sí. Doncs aquelles dues boles, per cada bola tenim un menisquet. Pum, pum, el menisc quina forma té? Com una ferradura, no? Si siguéssim, una ferradura, una vale. C, una C, una C sense I acabar. I cada bola del final del fèmur, cada... Té el seu menisquet, com, claro. Com una junta, com una... Vale. Com una xarnera. Com una xarnera que et permet, doncs, fa una mica de... Va, on t'estem? Perquè no toquin nos a nos. Què passa? Llavors, quan tu tens això i de cop se't peta el lateral aquest, pum, llavors... Que al final és com un cable, següent... com un pont d'aquests que van amb cables. Sí. És el no? Mateix, exactament. És el mateix. Clac. Peta un cable, ha de fer la feina el següent cable que hi ha. Sí. El següent cable que hi ha després del lateral és el creuat. Si el creuat no aguanta, qui acaba clac. Patint? El menisc que està fent allà la força... Ja t'entenc. Pum, també es trenca el menisc. Clac. És el que s'hi diu la tríada. Escolta, contra tot pronòstic, ho has explicat molt. Sí, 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 sí. És una cadena, diguéssim, de desgràcies. Sí, sí, sí. Com la vida. Arriba fins on arriba. Però diuen que Gavi primer s'ha fet la lesió. Se la fa xocant contra algú... Que ja, sí. El genoll ja li fa moviment. Que els metges de la selecció espanyola li fiquen reflex. Al genoll. Bueno, increïble. Bueno. Increïble. I que la següent jugada sol, doncs ja aquell genoll ja no aguanta i fa... A la repetició de la jugada aquesta de la primera hòstia, que s'ho fa amb el jugador, ja fa un moviment antinatural. Sí, antinatural, però perquè és proporcionat pel genoll de l'altre. Clar. Clar, li fa fer... Sí, li fa fer llavors, una. Aquest nano, què li ha passat? S'ha trencat els creuats. Això és el més important, perquè el menisc al final fan una artroscòpia, te'l suturen si poden, si no treuen un trosset. Sí, sí, sí. Tu no tens menisc i jo no el tinc perquè a mi no em van poder suturar. Sí, però no està a l'elit, el Joel. Jo no estic a l'elit. Pràcticament. Del futbol, no. Estic a l'elit, doncs, per exemple, jo què sé, de la comunicació de catalana. De la comunicació catalana estàs a l'elit. Doncs hi podria estar. Sí. Llavors, què passa? Sí, sí, sense dubte. S'ha fet els creuats. Què passa? Aquest nano, aquests lligaments ja no els pots tornar a lligar. Ah, no? Llavors tu has de buscar pel cos algú que pugui fer la funció d'aquest lligament. I què fiquen? I normalment et treuen tendó. Buscar-ho en un temps molt concret. Només tens 10 segons per trobar una altra cosa. Seria una prova afegida que li posen a la cirurgia, que també... No, veig el sentit. No, però, Manel, però sempre agafen la mateixa. Llavors, ja ho entenc. Has de buscar pel cos algú que pugui fer... No, has de buscar pel cos. Ja saben quin... Ell ja ho saben. Llavors, normalment ho treuen. O del tendó de l'isquio... No comencen de zero cada vegada. Del tendó de l'isquio, normalment ho treuen aquí. Si us toqueu aquí, veureu que teniu com uns fils. Sí, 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 me'ls conec, me'ls conec. Jo me'ls toco bastant. Jo també m'agrada molt tocar-me'ls. O, a vegades, també ho treuen del tendó rotulià. Ara està més de moda l'isquio. I tu no tens un d'aquests. Jo no tinc... I a mi em van treure un feix de tendons aquests, els van embolicar i tu notes que l'isquio no et funciona també? Bueno, si tu me toques aquí... Mira, Manel, pots fer la prova. No cal tocar. Hi ha gent que ho escolta, això, tu. Aquí tens uns filferros. Aquí no hi és pas. Hòstia, és veritat. Perquè me l'han tret. Una mica de fàstic, eh? Sí, però tu perds elasticitat, llavors, a l'altre lloc. No, res. M'agrada molt les coses del cos que s'arreglen amb... Altres coses del cos. El meu cosí, per exemple, s'ha posat cabells i se'ls ha tret d'aquí del clatell. I llavors s'ha posat geniva i se l'ha tret del paladar. Tot el que puguis tu autovestir-te... Sí. Sí, sí, sí. Això ho ha fet en Salva. Hi ha una cosa que és que per què no se li pot treure a un pobre? Perquè tot funciona així en aquesta vida. Vull dir, tot el que tenen els rics els està tenint a un pobre. Seria operació subrogada. Gestació subrogada de tendons. Li treuen els morts.
Sí. Els morts sí que li treuen parts del cos. Si donen el cos a la ciència, sí. Sí, inclús amb porcs s'havia fet, es veu. Hi ha alguna coseta que amb els porcs bueno, vale, compartim un cop, bastant. Un cop cor, la lesió... El 99% del codi genètic, em sembla. Sí, vale. Un cop la lesió ja l'hem entès gràcies al professor, al doctor. El traumatòleg. El doctor. I el doctor. El doctor. El traumatòleg. És una puta vergonya. 9 mesos, bueno, Xavi. És una puta vergonya. Ai, Xavi, Gavi, la selecció. Gavi, és una puta vergonya. El trobarem molt a faltar? Moltíssim. Home. Sí? Gavi era el millor jugador d'aquest primer terç de temporada del Barça. Sí. I tant. Qui si no qui és? I tant. Sí. Qui si no qui és? I tant. I si no qui és? Bueno, però ara torna Don Francisco de Juan. Hòstia, ara estareu supercontents. De això encara en parlarem. Però, per tant, en què perdrem? En què notarem en el joc l'absència de Gavi? Home, doncs que és un tio que et fa moltes coses en una i jo no sé si tenim un jugador... El més semblant que hauria ara a la plantilla seria el Fermín, suposo. Sí. Sense estar al nivell de Gavi. Aquest dispendi físic i a la vegada ser capaç de fer coses... Ara, o sigui, sense Gavi, al Cuadrado qui són? Pedro, Pedri, Gundogan, De Jong, Fermín. No. Clar. Bueno, si parla de Jong, la teva teoria és que De Jong juga millor amb Oriol Romeu. És que Oriol Romeu juga millor amb De Jong i De Jong juga millor amb Romeu. Tu has de separar el que és l'Oriol Romeu. Va venir aquí, ens va caure molt bé. No! I un tio de puta mare. I això no li treu ningú. Però que no té res a veure. Però que no té res a veure. Tu tens ganes encara de... Perdona'm, Oriol Romeu, però tu tens ganes encara de seguir veient realment l'Oriol Romeu. Crec que l'Oriol Romeu amb De Jong al costat és un altre Oriol Romeu que hem vist sense Frenkie de Jong. Vosaltres conteu els catalans que hi ha quan juga al Barça? No. Jo ho faig, això. Ja no, ja no ho faig. Jo ho faig. Va un temps que ho feia. Vale, sí. Mira. Catalans, vols dir? Catalans nascuts a Catalunya. Catalans. Bueno, no, si viu un treball a Catalunya ho són tots, però no. Clar. Catalans. No, tu el Messi no el comptaves com a català. Messi no. Vale. Però Ferran Messi no. Torres? Ah, mig. On ha nascut aquí Ferran? València, no? És València. No. Fins que li preguntis a ell. Però Gavi no és català. Gavi no, però Oriol Romeu sí. I ja està. Valde, Lamine Yamal. I ja està. I ja està. Sergi Roberto. Quan juga Sergi Roberto. Iñaki Peña, poder. És català, Iñaki Peña. Més ben igual a mi, això. Vale. I de la Masia? Més ben igual. Això sí que ho conto. De la Masia? Bueno. Sí. Això sí que ho conto, però hi ha trampes. A veure... vam riure molt quan Don Florentino va dir que Vinicius era de la... Vinicius... I Rodrigo. Valverde i Rodrigo. Però nosaltres amb Araujo fem una cosa bastant similar. No, però és que no l'hem de comptar. No el comptem, no. I Pedri tampoc. Perdona, Araujo es compta com a edat. Jo crec que l'imita de ser si tenen fills. O sigui, com si fitxes un tio que té ja té fills, no pot ser de la cantera. Jo crec que... Araujo, per exemple, crec que ja tenia un cri. Jo crec que has de fer 3 anys a la cantera. A les categories inferiors, no comptant el filial. No comptant el filial, 3. O sigui, com a mínim a primer any de juvenils. No, jo crec que si el fitxes... Llavors en perdem bastants, eh? 3. Sergio Busquets no seria de la cantera, em sembla. No passa res. Fora, eh? No passa res. No se t'acaben els anells. No, home, no. Vale. Bueno, deixem també tenir la meva opinió. No, però si la teva opinió és una merda, doncs se t'ha de dir, no? I a més portes un jersei de Canalé. No passa res. Sí que passa. Ara què passa? Això es portava als anys 90. I el teu jersei? El meu jersei és el que porta ara, oversize, color pastel. Però aquesta setmana fas 43 anys, Joan. Demà passat, eh? Sí, demà passat. Demà passat. I què? Doncs mira, no estic en el millor moment de la vida, però... Jo crec que estàs dels millors moments de la teva vida, des que jo et conec. 43, eh? A mi m'agrada dir que el millor moment de la vida és el que està per venir. Que és la mort. La petit mort, que dic jo. La petit mort, que és la migdiada. Et queda menys del que has viscut, ja, eh? No. Això no ho saps. No. Això no ho saps. Bueno, crec. Això no ho saps. Més segur que no. Jo tinc la il·lusió dels 80 arribar-hi. Clar, però... Sí, però com? En tens 43... Bueno, doncs 43 i 43, 86. Clar. Hi ha gent que... Molta. De fet, és la mitjana d'edat, jo diria. Tu creus que moriré abans, o què? No, espero que no. Abans que jo sí, però abans mitjana que... Edat, 80, volia dir, no. Però no et fa mandra, tio. Sí, morir-me. No. És un follo. A dir, uala, ara, tot el que he fet ho he de repetir. No! Una altra vegada, tio. No, se li queda curt. Ha fet un baixada. Ara és inèrcia, eh? A partir d'ara ve molta inèrcia. Ara jo he d'aconseguir que a mi se'm donin fills... I llavors ja està. Fills, eh? Ara de sobte és l'Esperit Sant qui t'ha de donar fills. No, qui sigui. Vale. Home, qui sigui. Home, qui sigui. No, ha de ser la meva parella, però vull dir... Si tens una preferència, digue-la, també. Sí, home, la meva prioritat absoluta... Bueno, és que si no me'ls dona ella, jo no... Tu et rendeixes, ja. Jo em rendeixo. Sí. A no ser que se'm presenti l'oportunitat de pillar algú a Àfrica ràpid... Home, no. Però nen, o... Eh? Això no. Però nen o gestant, diguéssim. Una persona, m'agradaria que fos. Què vas a buscar a l'Àfrica? No, el fill o el fill? No, vull dir,
El fill o la... Exacte, el que t'ha preguntat el Manel. No, el fill, el fill, el fill. El fill. Jo tinc entès que sí. No, però això... Pagant Sant Pere canta. No, però Joan, és molt més, està molt més bé adoptar i com hi ha gent, nens d'aquí que estan necessitats. El que igual sí, te venen amb 14 anys. Clar, a mi que me vinguin amb bicis apresos ja... Clar. En perilla. Ah, no m'agrada tal. No, nen, jo si t'hagués agafat a tu... No, vale. Amb 14 anys no em puc vale, sí, però va. M'agradaria criar-lo podem, des de... Podem... Que fos una tàbula rasa. M'agrada destrossar-lo tu. És el que volen els pares, destrossar-lo tu. Amb la baixa de Gavi podem donar-li... Tu sí que fills no en vols tenir, Andreu. Et veig a mi... No, espera't un moment, home, que estem parlant de Gavi. Clar, ara m'interessa això. Podem donar de baixa a Gavi... No vols ser pare. Ah, sí, sí, espera, podem... i guanyem quartos. Jo pensava que sí. Podem... Manel! Explica-ho bé. Podem donar de baixa a Gavi... Ah, sí. I fitxar algú altre. I fitxar algú altre... I no passa res si ens accedim. Tenim el 80%... Això és així? Sí. Jo pensava que no s'alliberava a Fair Play. Sí, ens, sí. El 80%. 80%. El 80% del que cobra Gavi, sí, que em sembla que són uns 8 milions bruts, podem utilitzar aquest 80% per trincar algú. Però sabem? El que no tenim són diners de caixa líquid per fitxar. Cash flow, cash flow. No hi ha cash flow. Per fitxar no, llavors, no sé com ho farem. En el cas de que poguéssiu fitxar, sabent les limitacions que tenim, aniríeu a fitxar a fora? No conec cap migcampista bo que valgui 6 milions a l'any. Clar, és que el tema és aquest. No. No. I que, a més, vulgui marxar d'un equip... A veure, fitxaria qualsevol dels dos extrems del Girona amb els ulls tancats, però clar, valen més. O sigui, tu reforçaries els extrems. No, home, però si extrems... Però laterals, tu ara pots fitxar una a la pivot del bàsquet, també. Clar, tu no has de justificar... No, del bàsquet, no. No pots fitxar ara un... No, home, no, Manel. Un André Chakis. Però pots fitxar un porter. Pots fitxar en Porta. O, clar, o pots fitxar a Vitor Roque, però clar, Vitor Roque es paga 60 milions. Ja. No vull el Vitor Roque. Tu no t'agrada Tigrinho? Ara no t'agrada. No t'agrada Tigrinho? O Tigrinho, tu has vist algú? Ara és ara racista. Jo he vist que té molta força i molta empenta. Bueno. Sí. Ara es veu que el bo és l'Hendrik. Sí, el té el Madrid, el té el Madrid. Ja ah, sí? La puta, sí. Sempre, sempre igual. Això que Arda Güler s'està fotent diazepams, però fins al cul. Pobre nano, tu. Sí. Tu pobre sembla... nano. I què? Què volies dir d'Arda Güler? Arda Güler, absolutament res. Sí, tenia uns highlights molt bons. Una cosa, recuperant aquesta pregunta. Sí. No em fa tanta por, o sigui, amb els que hem dit, nosaltres ja tenim 5 migcampistes, sí, més o menys, de garanties. I podem jugar fins i tot amb 3 migcampistes. No n'hi ha cap que fitxéssim que fos més bo, o sigui, que fos segur més bo que aquests 5. El problema és que els que tenim no estan rendint tant bé com Gavi. I per què no estan rendint, Manel? Perquè Gavi és molt bo i és una cosa que a mi m'agradaria remarcar, ara que s'ha lesionat. Sí. A principi d'aquesta temporada pintava que Gavi es fotria una hòstia amb The Rookie Wall, que es diu a l'NBA. Sí, sí, també és veritat que és l'únic que no es havia lesionat. Sí, però Gavi moltes vegades se li valorava allò que es fotia per terra, fotre cops de cap a la pilota, no sé què. Gavi té moltíssima classe i fa jugar bastant bé l'equip. Us fa por que després de 9 mesos Gavi torni com ensufat i li faci una mica de por? No em fa por, ho tinc assumit. Sí? Sí, s'ha espatllat. O sigui, Gavi ja no serà el que era. No. Ja, això ho pensava avui, que Messi... Sí. O sigui, Messi és el millor de la història, etcètera, ah, sí? Però una de les coses que ha tingut és que ha tingut molta sort amb les lesions, que no ha tingut cap lesió molt greu. Bueno, va tenir moltes lesions al principi, fins que va venir Guardiola. I li va canviar el xampú. I li va canviar el ketchup pel peix. Exacte. El ketchup pel peix és la història? Ah, vale. Bueno, li va treure les begudes gaseoses. Clar. Bueno, li va treure, tio... li va treure el ketchup, sobretot sí, el ketchup. Sí. No, li va treure la carn vermella. Les putes poder també li va treure i ajuda. No, treure Messi les no putes... Ser. Messi no va ser molt... Creus que Guardiola, en el triangle de l'alimentació, sí, li va posar les putes al costat dels menjars? No, putes de dilluns a divendres, intenta no, cap de setmana... Sí, t'engreixen, no? T'engreixen. Estàs pensant algú? Deies no, algú de Messi? Que el Messi, en aquelles hormones que li donàvem, segurament ja li posàvem una mica de, també de... De proteïna. D'algú per no lesionar-se. De proteïna. Tu creus? No, home, no. Però això seria total... Igual que l'Armstrong, que lesionadín. Li posem una lesionadín. No diguis que Messi va fer el mateix que Armstrong. No, jo no dic això. Home, ho has dit? Dic que Armstrong va aprofitar el càncer als ous per, sí, per diguéssim, per fer... Per topar-se. Per ja que estem... Sí, però si un home ja no, no pot aprofitar un càncer als ous per topar-se, què li queda a un home? Bueno, doncs en el cas del Messi... Si tinc càncer, seré molt malalt. O sigui, faré llibres de merda. Molt malalt. De... Ja que, o sigui, no. Si ja que tens molt càncer... No seré mal malalt. Aprofitaré moltíssim el càncer per fer xantatge emocional. Molts llibres, xerrades... Mi càncer. Sèrie... Sí. I la gent que té càncer mortal té no, però el que passa que hauràs d'explicar, perquè... O sigui, per exemple, no es veurà a primera vista. Clar, jo no em quedaria sense cabell. No es veurà a primera vista. Però és veritat, ho hauràs d'explicar. I és raro. No. Home, però això no és... Tinc càncer, si puc assistir-hi. El de pàncreas, no. No, i serà el que tindré, ja veuràs. I pulmó, tampoc. Manel, doncs... Però tot està bé. Sí, clar. Però sí, està bé. Sí, però sota està bastant bé. I de mama en podem tenir també els homes. Els homes podem tenir càncer de mama. Sí. L'altre dia vaig veure no sé qui que havia tingut un càncer. Un famós, sí. Vale. Sembla que no, eh? No. I sí. I sí. I sí. Pots tenir... De Jong, anem a parlar. Magí.
Vull parlar de De Jong. Perquè si jo no tinc cap problema. Home, tu ets un hater. Ets un hater. Llavors, ara tots els... A mi se m'ha penjat aquesta. Tots els aficionats del Barça, com que us hi vam dir, no, esperem que torni Pedri, ha tornat Pedri, tampoc funciona l'equip. Llavors, només ens queda que torni Frenkie De Jong perquè la cosa torni a funcionar. Home... Amb Frenkie de Jong jugarem molt millor que sense Frenkie de Jong? Home, evidentment, la peça que li falta a aquest Barça per tornar no, a ser... No, va, no siguis... El que no ha sigut mai és Frenkie de Jong. Aviam, a mi, Frenkie de Jong... Aviam. Jo no tinc cap problema amb Frenkie de Jong. Frenkie de Jong... O sigui, qui té problema amb Frenkie de Jong és la gent que espera... És Frenkie de Jong. ...de Frenkie de Jong que sigui... El que no és. No, el que no és Frenkie de Jong. Què és? Què és el que no és? M'agrada que em faci aquesta pregunta. Frenkie de Jong és un transportista. Sí. Vale? És un senyor que agafa... La pilota. La pilota... Me la dones, jo te la transporto. Pues això no ho fa ningú, el Barça. Vale, no. Passades no arribem. Vale. És això la gran cosa que li falta al Barça per començar a jugar bé i ser l'hòstia? Jo diria que no. Però què és li un falta? Sistema, és un sistema. És el De Jong sistema. Sí. Què li falta? Vull dir una cosa de De Jong quan estigueu... Només vull saber què li falta. Si no li falta De Jong, què li falta? És que el problema és que jo no ho sé, perquè en teoria... Per com està plantejat el Barça, hauria de jugar molt millor del que juga. Jo I per no què sé, no per juga què? Millor? No ho sé. Jo sí que ho sap. No ho sé. No l'apretis tant, no home, que s'està a punt de cagar a sobre. Ah. Andreu, puc dir una cosa? No, la culpa és de Xavi, no? La culpa és de Xavi dient... o la culpa sí, sí, és dels jugadors... Ara estàs opinant. Que sí, no entenen, que no entenen el que Xavi vol. És que no ho sé. Ningú entén, eh? O sigui... Puc dir una cosa? És que és una mica complicada i no sé si l'entendreu. Bueno, veurem, escolta. És culpa de Xavi el fet que el Barça... Perdona. Home, és que em dones les... El Barça ara mateix no juga bé, entre molts altres motius, perquè Xavi no aconsegueix que els jugadors de qualitat estiguin junts. El Barça està extremadament trencat, la defensa està molt lluny del mig del camp, sí, i aquest sí, ho està al seu torn de la davantera. Ah. I llavors, amb aquest Barça disfuncional, que no és com volem jugar, De Jong és el millor, perquè junta molt aquestes dues línies. El que passa és que De Jong, ja abans de lesionar-se, quan ell era el millor, no jugaven bé. Exacte. I molt sovint era el millor. I De Jong té aquest sostre amb el Barça, que és que ell farà que millorem... De la manera que no hem de millorar. Però siguent el màxim bons que serem amb De Jong, no serem tan bons com hauríem de ser si els bons, si els que destaquen són els altres. És una molt bona reflexió. Però per tant... Per no haver vist cap partit del Barça. No. És una molt bona reflexió. Però per tant... Treure't això de la patilla sense haver vist el Barça. Ara aquest any sí que miro. Però per tant, tu jugaries amb Gundogan, Pedri i Fermín. Mira, Gundogan, parlem de Gundogan. Parlem-hi. Depèn, a casa, fora... Rinta'n la boca, rinta'n la boca per parlar del Xerpa. No, perdona, a Gundogan se li han donat les claus del mig del camp del Barça... Xavi! A Gundogan se li han donat les claus d'un cotxe... I no ho ha aprofitat. Rovellat. Sí. I aparcat en triple fila. Gundogan. Jo estic molt... No sé, jo. Esteu contents? Però anem a dir tots, no? De moment, si la temporada s'acaba, ara portem un terç. Si Gundogan fa dos terços com els que està fent, no és una temporada desastrosa, però no és una temporada extra... Amb qui no ens jugaries, no? Digue'm ara el teu 11. Contra qui juguem? On juguem i quina competició? Per favor, home. Tio. Per favor. Què? L'11 de Gala. Barça Atlético. Rayo. El pròxim partit és el Rayo Barça. És un camp molt petit. Rayo Barça, amb qui jugues? De Jong, Gundogan, Pedri i Fermín. A menys que jugui... És que jo vull jugar amb... Manel, Manel aquest mig camp que has dit, tu jugaries amb qualsevol equip. No fa falta que sigui el Rayo. No, si anem a jugar al camp del Manchester City a fora, sí. No em semblaria que Xavi s'estigués cagant si posa Oriol Romeu aquí. Jo encara et vull veure una mica més Oriol Romeu a diferència d'en Joel. Estic Val. Disposat a veure una mica més. I llavors dos davanters. Clar. Jo vull jugar amb tres davanters, però Xavi no. Però Xavi no. Valde Cancelo. El de Cancelo, I deu jugar a Joao Félix i Lewandowski. No, però jo vull jugar amb tres davanters. Però tu creus que Xavi vol jugar amb tres davanters? Amb la puta merda aquesta. El problema és que Xavi... Ningú sap a què vol aquesta jugar. Xavi, perquè canvia d'idea cada 6 mesos. Semblava que era jo l'únic que criticava no, Xavi. No, estem tots d'acord. Xavi li queda aquesta temporada. Si no és l'entrenador del teu amic, eh? Quin amic? Del Víctor Font? Sí, bueno, ja no ho seria, potser. Potser ja no ho seria. Ja no ets amic del Víctor Font? Sí, no, que no seria l'entrenador, dic. Es va equivocar, Víctor. Segur. Però un moment, on te l'has comprat, aquest? No, però la cosa... Massimo Dutti. No m'agrada. Massimo Dutti, és que no puc amb aquest jersei. No puc. Això no, però el porto jo. Andreu, no entris al tram. O sigui, jo és una persona que en Joel el considero un referent en moltes coses. En el que seria... No, home. La moda masculina. No, no en té ni idea. Ni puta idea. És que jo no crec en la moda masculina o femenina. No, clar, perquè... Jo crec en la moda. O femenina. La moda. O fe... No, per què és la moda masculina? Bueno, perquè... Perquè és la moda masculina. Ah, tu creus en el gènere líquid. En el tema del sí... I els premis, en els Oscars, per exemple, creus que està bé que hi hagi Oscar a la millor interpretació masculina i femenina? Ah, pensava que deies els teus. No, els meus femenins. La interpretació femenina... Pues no, pues no em sembla bé. A mi tampoc. No em sembla bé. Ja. No em sembla... I si fas això, llavors fes una categoria, per exemple, pels negres, també. Que és una cosa que moltes vegades... No, estic destapant una cosa aquí. Igual, és una cosa que estava bé, estava bé tal com estava tapada, però destapada. De negre. I asiàtica, per exemple? Perquè si no, no guanyen mai.
Asiàtica, també. Asiàtica. On poses el límit? No hi ha límit. Millor interpretació de calvos, per exemple. De tartamunt. No, Òscar, el millor actor calvo. No, perquè el que fan és que agafen... Amb això sí que... Què? Que he enfadat jo. Perquè hi ha un calv face, igual que hi ha un blackface, que és que agafen actors guapos amb cabell... Per fer de calvos. I el fan lletjos i calvos, i diuen, oh, que bon actor que és. És com, agafa un calvo de veritat. Treu-lo de l'ostracisme. Clar, literalment, la meva cultura no és una disfressa. La meva cultura no és una disfressa. Això és com el Narcís del Cor de la Ciutat, que era un noi. Que no, era no ha fet mai més res. Jo no tinc proves de que ell no tingués també un... I crec que no era síndrome de Down. No, clar que no. Era paràlisi cerebral. Era paràlisi cerebral. No era síndrome de Down. No, era el Peris, sí. El síndrome de Down. No, però això és molt fàcil de dir, però després posa't tu a dirigir... Saps? Què? Calvos. Jo podria dirigir calvos. Calvos sí, però ja m'entenem. Xavi es queixa que els jugadors no poden jugar del tot alliberats per culpa de l'entorn. Vosaltres creieu que Lewandowski és Patreon? Sí, clar. Sí, sí. Segur. O sigui, quin entorn? I Joao Félix escolta el gol a gol, també. Clar. O sigui, clar, això realment... Quina excusa és aquesta? Vosaltres penseu que Gundogan mira l'11 de Xavi Valls? No, clar, i els jugadors ja no llegeixen l'esport. Abans llegien el món deportiu i l'esport. Ara els hi sua la polla. Mirem TikTok. Tu, si vols cohesionar un grup... Volaria molt que les tertúlies de Catalunya Ràdio RAC1 també facin així. Escolta, tu. Ho faig, també. Catalunya Ràdio, si tu vols cohesionar un grup, què és el més fàcil? Digue-m'ho tu. Ja t'ho dic jo. Acusar els jueus. Un enemic comú. Exacte. Et busques un enemic comú extern. Ja, però la gent no és tonta. Que no és tonta. La gent no és tan tonta. No és tonta aquí. Tu creus que hi ha algú... Aquí es tracta de cohesionar, de portes endins. La gent, digui el que vulgui, sí. Però si tu els hi fas creure en els jugadors, no estan però tu penses que els jugadors... Los de la premsa, no sé què. Però els jugadors s'ho creuen, també. Fan pinya. Tu creus? Tio, una cosa que no molava... Una de les moltíssimes coses que molava de Guardiola, n'hi ha moltíssimes, però una que molava bastant, és que no posava excuses. I aquesta persona té una tendència amb les excuses... Sí. Extrema. També sí. Fotíem unes xapes que el Xavi no te les fa, vull dir, lo comió por lo servío, no? Sí, el Xavi veritat, no t'explica com has de viure la teva vida. No fa sermons. Guardiola sí que ho feia. Sí. Jo crec que ho prefereixo, també. A Guardiola? Sí. Sí, home, clar, jo també, però perquè guanya Champions, no per una altra cosa. Ah, per resultats, però no per la personalitat. Personalitat. Mai sabrem com ens hauria caigut Guardiola si hagués sigut una desgràcia entrenador. No hi sabrem, això, No ho sabrem mai. Home, clar, no. I com hagués caigut Messi, si, jo què sé, hagués vengut el diari cada dia, no ho sé. Com? No, pues seria un... Vull dir, si no hagués sigut futbolista, vull dir, no sé com hagués caigut. Que si hagués vengut el diari cada dia. Però per això és injust comparar Xavi amb Guardiola. Jo vaig al quiosc encara cada dia. No, Xavi ja està clar que no serà ni una 18a part de Guardiola, però jo em pensava que es podria acostar una mica entrenadors terrenals que hem tingut. Tu pensaves. Com són Rijkaard, Luis Enrique... Però, per tant, li donem crèdit fins a juny? Fins a final de temporada i per aquest Xavi. I després què? Si no, qui fitxem? No, però ara no estava pensant. Ara no podem... Don Rafael Márquez i Parera. Bueno, li agrada molt a la Porta. Desderbi. Desderbi? Del Brighton. Servi. A la Porta li agrada molt Márquez i ho està fent bé el filial, no? Que sí? No sé. Sí? No el segueixo. Sí, es veu que sí. Que és un jugador del filial que tu diguis, hòstia, aquest m'agrada. Home, el Casador. No conec ningú del filial. Bueno, Manel. Com que no? Però llavors, o com va posicionat ara mateix a la categoria? Posicionat a la categoria? No ho sé, jo he vist que està jugant bé i juga bé, i el treball que està fent Márquez és molt remarcable. Però en quin sentit vull dir que... Juguen bé, tenen personalitat, és un equip amb personalitat, sobretot, en sèrio. Qui... Ni puta idea. Tu et petes de Xavi, a qui portes? Jo a De Zerbi, ara mateix. Qui és De Zerbi? Del Brighton, no? Però això t'acabes d'inventar, no t'inventis entrenar. No, existeix De Zerbi, no? Jo crec que vols dir el del Brighton, tu, i no sé com es diu. De Zerbi, no? Sí, De Zerbi. També m'agrada molt el Mitchell, del Girona, m'agrada molt. Mira, aquest l'has descobert tu, Sí. Com se t'acudia? Iraola. A mi m'agradava molt Iraola. Iraola t'agrada? M'agradava. Vinga. Què vols dir, no? Per què no? Una mica... Sí, vull dir que ara... Jo portaria... Saps què portaria jo? No sé on està. Caparrós. Ara. Fem un equip d'aquests. Anem a I Mourinho. Caparrós. I Mourinho. Ets de veritat, ets... Ha arribat el moment, tio. Mourinho demana molts diners, Bueno, però què dius, Mourinho? Que li donin. No, a Mourinho pel morbo de venir aquí. No, però... Vindria gratis. Luis Enrique sí, Vindria gratis només per trolejar. Luis Enrique sí que seria bona. Home, però ara què fa, Luis Enrique? Està al PSG, Hòstia, Joel, tio. Hòstia, unidó, Tu també? Sí, bueno. Se te'n va, és que 43. No puc controlar tot. Però perquè ets feliç? No puc estar en tot. És perquè ets feliç? No, perquè no. És que realment no és... Perquè a vegades al Joel li és més fàcil preguntar que pensar.
Ni perquè estic molt... Això és una grandíssima veritat, de les veritats més grans que s'han dit en aquest programa. Sí, és veritat. Sí. Passa això. Sí. Et passa això. Preguntar que pensar, sí. Sí, sí. Sí, però ja bueno, ho dic, però és que al final això és que ens, sí. Les maquinetes ens obliguen. Sí. Maquinetes ens obliguen. Ens fan tontos, no? Ens estan fent tontos. Cada vegada necessitem més plugins. Jo sóc una persona que ara estic plena de plugins. Et treuen els plugins i estàs perdut. Tots som per mi sou plugins, vosaltres. Sou plugins. Jo tu, Manel, et veig com un plugin. Jo sé, i sóc un bon plugin. És una extensió de memòria. Sí, sí, però... I ocupa espai, eh? Ocupa espai, però bueno... Què t'anava a dir? És un molt bon plugin, també. Com ho has dit? Les maquinetes ens obliguen. Sí. Un cop, quan fèiem el Twitch de la Sotana, els directes aquells, hi va haver un tio que va dir: jo treballo en el món de l'audiovisual i a dia d'avui se fan virgueries. Escolta, amb aquesta frase de la Manel... No, però és que és veritat, avui sí. En dia... No, ja no pots confiar ni en la imatge, eh? Ja. Ni en la imatge. No s'ha explotat el cap amb això. Joel, puc dir una cosa? Si ara veus unes imatges de... L'ejército israelí ha encontrado... No, és que estàvem al bar... I has ensenyat que feien una cursa... Exacte. Una cursa de toros mecànics... De traspalers. De traspalers. Sí, de carretilles elevadores. I era mentida, sí. O sigui, eren una... sobreposats. Ho pots creure? I s'ho ha cregut el Joel i li ha ensenyat a l'Enric, i l'Enric... Sí, sí. El segon... Busqueu perquè sembla real, eh? No, busques. No carrera, real. Carretilles elevadores, circuito. Només sembla real si, com a mínim, vas fer la mili. Sí. Però em vaig arribar a escriure la carta per demanar que, de ser objector de consciència. Això sí que vaig arribar a fer-ho. Però si no et tocava, tu ja feia temps no, que... No, jo vaig ser d'una generació que si hagués pogut fer volgut fer la mili, l'hagués feta. Sí, jo... O sigui, a mi em tocava fer-ho. Ara també. 90, ara també. 99. Sí. Jo l'hagués pogut fer la mili. Jo també la puc fer la mili. No, home, no. A la mili ja no se li diu mili. Ah, ara ja se li diu anar a fer... Allistar-se. L'escenari o el que sigui. Vale. Jo hagués pogut fer la mili. Mili. Vanili. I vas plantejar-te en plan... No, en cap moment. No, en cap moment. No, però hauria sigut el líder, del quartel. A veure, quatre nocions a mi del que és defensa personal, les tirar, armes... Tirar bombes, no? No, tirar... Vale, vale, Joel. No sabem res. No sabem res. És que, tio... Ara ens hem d'enfrontar aquí a un tema, no... Però hi ha les maquinetes, ara. Tot va per drons. Ja. Ara tot va per drons. Algun dia m'apuntaré a algun club de tiro d'aquests. Clar que sí. Tanquem la tertúlia, passem a la secció de Joel Díaz. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. És un gran eslògan, aquest, eh? Sí, és teu, és teu. Bueno, Joel, és igual, avui què fas? Que no... Sí, no, avui, és molt important avui el que faig, d'acord? ¿Vale? El que faig. Estàvem parlant ara del tema del Gavi i tal, sí, que s'ha lesionat. Sí. I llavors jo crec que, vull dir, amb la lesió aquesta del Pablo Gaviria, es diu, sí, Pablo Gaviria, sí. Ja parlo en nom de tots quan dic que els aficionats de clubs, sobretot els que som de gent que tenim nacions sense estat, ja n'estem fins al capdamunt. Sí, senyor. Vale? Del crec que parlo en nom de tots. N'estem fins als nassos, shame, Andreu. Shame. En tenim el pap ple. Estem tips farts i cuits, fins i tot. Jo diria que fins i tot abobinem el tema ja una mica, perquè és molt injust. Llavors, una mica de context. Avui està llegint que, efectivament, la FIFA té contractat un seguro que paga als clubs concretament 20.500 euros per dia de baixa de jugador lesionat en acte de servei amb la seva selecció. 20.500 euros. No. Ojo, perquè això, per exemple, voldria dir que si el Gavi té 6 mesos de baixa, la FIFA ens pagaria quasi 4 milions d'euros. Vale? Però jo us pregunto, us sentiu compensats amb aquests 4 milions d'euros? Us sentiu desgreujats? No. Eh que no? No us sento, eh? Vosaltres també. No, fins i tot em sento agreujat. Et sents encara més agreujat, et sents insultat per aquest. Mi dinero no vale, en aquest cas, ell diu, l'altra persona, no? Clar que no ens sentim pagats. Per quants diners ens sentiríem pagats? No ho sé. Aquest no és el tema que jo vinc a parlar aquí. Però ojo, perquè no sé si és una qüestió de diners. És que vull dir? No sé si és una qüestió de... Realment cal reparar la lesió de Xavi amb diners? No es pot comprar tot amb diners. El Barça què fa amb aquests diners? Ho tinc... Vull dir, té moltes coses. Tapar forats, segurament literalment. El que jo vinc a fer avui aquí és a proposar formes de compensació justes, que jo considero justes, pels clubs quan se'ls lesiona algun jugador amb la selecció, d'acord? Que no són monetàries.
no són monetàries. No n'hi ha ni una que sigui monetària, però sí que és, doncs, algunes són més espirituals, unes altres més morals. I què he fet? Al final, li he tret la pols al pensamiento lateral, Andreu. Perquè jo, si algú vinc apuntant sí, no, aquest programa sí, ja fa temps, ja és pensamiento lateral. Sí, sabeu el que és el pensamiento lateral? Quan tothom pensa vertical, tu busques sí. opcions on ningú està mirant. I llavors, doncs, això, he deixat volar una mica la imaginació per oferir-vos aquestes propostes a bola ploma. Bé, tenim el Manel, que està a punt de morir. M'estic morint, m'he enlorat. Sí, bueno, no, tampoc seria una cosa novedosa d'avui, això. Llavors, les meves propostes a bola ploma, com a compensacions hipotètiques que ens podria oferir el tema de la selecció. Per exemple, tinc la primera proposta que jo l'he batejat com la Salomònica. Salomònica, no sé si coneixeu la història del rei sí, Salomón. Potser algunos sí i otros non. Llavors, bueno, no ho sé. El Salomón, evidentment, abans de dedicar-se a la roba de muntanya, era un rei famós per la seva proporcionalitat en les sentències i per ser un tio creatiu. Quan emetia sentències, sí. la seva decisió més coneguda és la del judici de la falsa mare, no sé si ho coneixeu. Sí. Tu, no ho per conec, exemple, no conec, la falsa mare. No el Salomón estava allà, no, en el seu tema, i llavors li venen dos mares amb un nen, totes dues dient que... una deia, nen, mi hijo, i l'altra, no, mi hijo. Eren senyores castellanes, sí. evidentment, gitanes, segurament. Totes barallant-se perquè el fill era seu. Vale? Llavors, què va fer el rei Salomón? Què? Va dir, aquestes dues senyores afirmen que el fill és seu. Sí. Va dir, vale, molt bé, el tallarem per la meitat, mitad per tu, mitad per tu. I una de les senyores va dir, vale, pues me parece bien, i l'altra va dir, no, si lo tienes que cortar por la mitad, que se lo quede la otra, que se lo quede la otra. I el Salomón va dir, aquesta és la mare. Perquè no vol salvar la vida, prefereix abans que... renunciar al nen abans de que me'l tallin per la meitat. Cap sentit en cap moment, aquesta. És molt raro. És molt raro, però el Salomón era pensamiento lateral, també. Sí. Una mica sí, vale. sí, sí, sí. Doncs com traslladar aquest esperit salomònic al tema dels jugadors lesionats amb la selecció? Doncs es tractaria d'agafar un jugador, això ho hauries de fer a priori, eh? Tu agafes un jugador seleccionable. Per exemple, Pedri, vale. Vale? Llavors el posem a sobre d'un altar lligat, no? I hi hauria un jutge... Despullat, evidentment, untat amb herbes essencials, segurament també, i oli, i llavors hi hauria un jutge amb una serra. Jo, per exemple, podria ser aquest jutge. Jo, per exemple, llavors, a sota hi hauria l'entrenador del club, per exemple, el Xavi, en aquest cas, i el de la Fuente, que seria el de la selecció, llavors el jutge, que seria, jo diria, vale, no us poseu d'acord? Tallem el Pedri per la meitat, mig Pedri per tu, mig Pedri per mi. Segurament que passaria, que el Xavi diria no lo cortes, que se'l quedi l'altre. Llavors, jo, que seria el jutge, diria, ep, aquest és el bon entrenador, aquest és el que val la pena, i el Pedri seria sempre per nosaltres. Seria una manera d'evitar aquestes coses, vale? Però s'hauria de fer a priori. Clar. I només opció. Amb un jugador? Per no, equip, o cada jugador? D'un en un. Jo sí que sóc el tio de la serra, a mi m'has de portar el jugador d'un en un. No et mous tu. Segona proposta, també d'origen bíblic, la llei del talió. La llei del talió, molt fàcil, ull per ull, dent per dent. Gavi s'ha trencat els creuats i el menisc amb la selecció. Vale, doncs el Barça ha de tenir dret a fer-li el mateix a algú. Quin és el problema? Algú de la selecció? Aquí, perquè Gavi es lesiona sol. No li podem trencar els creuats, aquí li ha trencat els creuats directament, que seria la llei del talió, diguéssim, a peu de lletra. Llavors, si tirem una mica enrere en la cadena de responsabilitats, qui és després del propi Gavi? No. L'entrenador. Per mi l'entrenador. Sí? Per mi és el subnormal de Luis de la Fuente. Sí. Llavors, ja ho tens. Que Gavi es trenca els creuats i el Maní juga amb la selecció, doncs ha d'anar algú del Barça, el Masip, per exemple, a casa del de la Fuente i trencar-li els creuats i el menisc. Tal qual. I Enric Masip. Què passa? Equivocant-se. Espera't. No? No, perquè tu ja aniries amb un mapa allà. Va, pues, no, ja. Li trenca a Pepe Villuela. Però és Enric Masip. Bueno, doncs, pues, algú especialitzat, que sigui. Vale? Llavors, què pot passar? Què pot passar? Pues que en un portit, per exemple, es pot trencar, diguéssim, el Gavi, en un portit, es pot trencar els creuats, però Zubimendi de la Real es pot desgarregar el vidre femoral i Morata ho tenir una conmoció cerebral. Bueno, doncs és una putada pel de la Fuente, perquè llavors ja sap que aquella setmana vindrà gent a casa seva a trencar-li els creuats, clar, el menís, després un altre a desgarrar-li el vidre femoral i un altre la conmoció cerebral. Jo, tot molt medit em i molt... sento una mica desgreujat, t'he de dir, amb això. Jo també m'hi sentiria. Clar, potser la conmoció cerebral li hagués fet algú altre, un defensa. Però ja veuries com aniríem més en cuidado. Llavors, el de la Fuente s'ho pensaria dues vegades, a dir, hòstia, cuidado, me la juego con este tío, porque si no, después me viene el Masip a mi casa. Vale? Segona opció. Tercera opció. Jo li dic el sacrifici ritual. Vale? Bueno. Què busquem aquí? Busquem una compensació espiritual. Apareix un nou actor. Qui és? El déu del futbol. Ep. El déu del futbol. Els jugadors es lesionen perquè així ho vol el déu del futbol. Les lesions són càstigs del déu del futbol. Clar. I el déu del futbol, com tots els déus, si vols que et perdoni, què t'exigeix? Sacrificis. Però sacrificis d'aquí.
Sacrifici d'aquí. Doncs en el cas de la selecció, evidentment, el sacrifici l'ha de fer la Federació Espanyola. I la Federació Espanyola de qui en depende? De qui en depende? Ja ho sabem tots de qui en depende. Sí. De l'estat espanyol, doncs ja està. Això ja seria la decisió de l'estat, però la idea és que cada vegada que algun jugador es lesiona amb la selecció espanyola, l'estat ha de sacrificar algun dels seus fills, com Abraham amb Isaac, d'alguna manera, no? Llavors, com Abraham amb Isaac, però aquesta vegada en sèrio, perquè al final Abraham no mata Isaac, perquè Déu només volia posar-lo a prova. Era un farol. Qui són els fills de l'estat espanyol? Doncs tot el seu cos de funcionaris públics classificats per categories A, B, C i D. Sí. Per exemple, Gavi, per exemple, seria un jugador del Barça categoria A. Com a, i tant. Vale, i tant. Doncs s'hauria de sacrificar, per exemple, un jutge. Un jutge. O un catedràtic. Algú d'un nivell quan molt top. Quan dius sacrifici... Matar. El matem, eh? I parlant de matar. Val. Que es lesiona, per exemple, un lateral de la sub-19, doncs igual sacrificant un carter de correus, doncs ja fas. Ja fas. Ja seria això. Aquí hi ha poca justícia, tal com l'entenem avui en dia, però amb moltíssima més diversió, sí, jo crec que amb les opcions d'abans. Acabo ja, eh? Sí. La quarta proposta, la militar. La militar. Aquesta jo la veig com una evolució civilitzada, moderna, de la d'abans. Aviam si m'ho compreu, això. La selecció espanyola de futbol, què és, al final? Una reproducció a escala futbolística de l'exèrcit. Què són les seleccions? Exèrcits. Els exèrcits que van a fer guerres esportives por ahí, la petite guerre. Que diuen els francesos. No ho han dit mai. M'agrada molt. Vale, doncs quedem-nos amb aquest concepte. Vale? Què passa quan hi ha una zona catastròfica i s'ha de fer feina? Que hi enviem l'exèrcit. És correcte o no? És correcte. Quan es lesioni el Gavi, què és? Una catàstrofe. És una catàstrofe natural, perquè el Gavi és una persona natural. Sí. Llavors, doncs que vingui l'exèrcit, per cada jugador lesionat, 1.000 soldats que t'envia a Espanya... I què en fas? I tu els pots fer servir per lo que vulguis. Ah! Vale? Tu pots fer és com jugar a Age of Empires, una mica. Efectivament! Però qui el té? Ho està pillant algú, això. A la porta. El té a la porta. El Barça. En pot disposar. O sigui, si estàs 6 mesos, tu 6 mesos que tens 1.000 soldats espanyols per fer el que vulguis. Llavors, soldats rasos, legionaris d'aquests que són, que estan mamadíssims, però són retrasats. Llavors els tindríem en uns barracons, doncs allà, durant el temps que duri la baixa de Gavi, en aquest cas, llavors la gràcia és aprofitar-los al màxim. Tu has de fer-los treballar amb aquesta gent, perquè només volen treballar. Els pots fer el que vulguis, Amb 3 lesionats, en baixes a Andorra. Que tens 3.000 soldats. 3.000 soldats. És que fins i tot pots arribar a dir, bueno, doncs a mi m'interessa que se'm lesionin perquè ara tinc feina. No sé què. Aquests tios, ara mateix, 1.000 tios, doncs et comencen a treure escombros de les obres del Camp Nou, t'apugen els iaios a Montjuïc, a Collibè, els canvien la bossa, els agrada, els fa servir per anar a intimidar l'associació de veïns de les Corts, que són els fills de puta. Pots fer el que tu vulguis. Bueno, i ja està. Els tens per el que vulguis, els pots posar animar a la grada, i com els aprofitis és cosa teva. I acabo ja amb la cinquena proposta, que és la controvertida, molt ràpid, li he posat la controvertida perquè crec que seria bastant controvertida, però també seria la... Les altres del restaurant, la controvertida. La controvertida. No, les altres també eren controvertides. Joel, acabem-ho. Aquesta seria justa, jo crec, en termes estrictament esportius. Se't lesiona Gavi amb la selecció, vale? A part del tema econòmic, que ja més o menys queda compensat pel tema del seguro, quin és el greuge? Home, doncs que ara som pitjor equip, no? Perquè se'ns ha lesionat un jugador important per tota la temporada. És un greuge en esportiu? Doncs solucionem-ho esportivament. Per què no? Per què no? Com el tema de problemes polítics? Solucions polítiques. Sí, és el mateix. Llavors, el que jo proposo és que a mi, si se'm lesiona Gavi, perquè la competició no es distorsioni, jo he de tenir dret a lesionar el jugador equivalent del meu rival directe. Ah. En aquest cas, per exemple, el Madrid. Llavors, com en el cas de la llei del talió, però més civilitzat, jo el que faria, per exemple, se n'encarregaria un metge, en aquest cas el doctor Pruna, va a Madrid amb un bisturí i d'una manera molt quirúrgica li fa exactament la mateixa lesió, per exemple, al Camavingas. Que ja li han fet. Que és tri, és fort. No, però és que en aquesta... Però ja li han fet. Quin problema? Li ha fet Dembélé. Espera, se lesiona Vinícius, com s'ha lesionat Vinícius. Clar. Bueno, ens has de creu, però vindria un senyor de Madrid aquí a fer-li pupita a la Minya Mals. Ho hauries d'assumir. I llavors una sisena proposta, Joel, que seria ja està. Espera, que seria la Ole la ETA. Porta des de la tercera dient i ja acabo. És la proposta Ole la ETA, que és molt simple. Si se lesiona un jugador jugant amb la selecció, tu tens dret a matar un guàrdia civil. És una simple... Va, no. Això sí que... No, va. Era la broma. Tanquem. Era la broma. Animus l'Holandis. L'Holandis. Anem a la secció, Magí, va. Vinga. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Magí García. Vale, vinga, que anem molt just. A veure com ho faig, això. Explico ràpid. Parlàvem abans de Xavi. Sí. Tenim com una... Jo, em passa a mi, però jo crec que li passa una mica a tothom, de que Xavi ens agrada, ens cau bé, ens va il·lusionar. A tu no, vale. A tu no trobaré. No, sí. Però sí que... Però després la realitat... No? Hi ha com aquesta neurosi de que la realitat, en realitat, no coincideix amb el que nosaltres volem, que sigui Xavi, i tenim aquesta esquizofrènia de...
em cau bé Xavi, vull que li vagin bé les coses, vull donar-li paciència a Xavi, però a la vegada la realitat m'està dient, acaba ja amb això, callem-ho el abans possible. Sí. Relació tòxica. Llavors, passa jo amb les parelles, també, això. Passa amb moltes coses. Passa amb tot, és una neurosi del llibre. I llavors, jo el que he preparat és com una mena d'escenificació d'aquesta neurosi de Xavi perquè tothom se senti identificat amb el que ens passa pel cervell, d'acord? Hi haurà uns moments de Xavi que parla la persona que dona confiança a Xavi i uns moments que parla la part de nosaltres que odia Xavi. Això ens ha passat a tots. Jo crec que ens ha passat a tots. Vale, pues llavors anem a això. A veure, com surt, és una cosa molt rara, d'acord? Som l'Àngel i Demònia, una mica. És experimental, això. És avantguarda. Vam fer una mica avantguarda. Vale. Llavors, a mi m'agrada quan et poses. Si em pots posar la introducció avantguarda... Ui, que m'agrada això. Xavi Hernández. Altrament conegut com Pelopo, el màquina, o el hermano de l'hermano de Xavi, com diria Jim Bill. Xavi Hernández. Dintre de tu hi ha dos llops. Un llop es diu Xavi i l'altre llop es diu Francesc Xavier. Quin llop veurem avui? No ho sé. En quin dels dos crec? Ja no ho sé. Hòstia. Per exemple, què penso del llop Xavi? Ah. Xavi Hernández. Quant de temps fa que et conec? Jo diria que més o menys des de sempre. T'hem vist créixer? Una mica. Xavi Hernández. I m'agrades, perquè ets el més semblant a mi que he vist ocupant la banqueta del Barça. Sempre ho dius. Ets un català normal que es posa nerviós quan parla amb quillos. I diu coses com màquina perquè l'acceptin els quillos. Ho has fet, eh? Jo ho he fet. Ho has fet. Ets un bon xaval que deixa que a la porta li foti clatallots al coll amb la mà que es cura els peus de porc. I que prèviament ha emprat per furgar a l'anus d'una prostituta. No, home. I després li ha fet un Dirty Sánchez a Rafa Juste. Ja n'hi ha prou de canvis i d'invents, Xavi Hernández. El Barça necessita un projecte a llarg termini. El Barça necessita amor propi, temps i confiança. I jo confio en tu, Xavi Hernández. Confio en tu, però... Què passa amb l'altre llop? Què passa amb el... Francesc Xavier? Francesc Xavier. Francesc Xavier. Francesc Xavier. Francesc Xavier. Xavier, eh? Però què merda ja et passa, Francesc Xavier? Xavier. Vas arribar fa més de 2 anys ja, Francesc Xavier. I l'única cosa... L'únic que vas prometre és que jugaríem bé, Francesc Xavier. I juguem con la selecció de Trinidad i Tobago de futbol d'invidents. Morts. I jo em pregunto, per què, Francesc Xavier? Per què Gundogan ha deixat de ser el xerpa silencioso? I ara és un milionari amb cara d'aturat de llarga durada? Que es caga en la puta! Quan va arribar duia barba. Ara no s'afaita. No és lo mateix, Francesc Xavier. Francesc Xavier, per què Lewandowski era el millor golejador d'Europa? I de cop sembla que un alien li hagi ocupat el cos i estigui aprenent a moure's com una persona? Per què tants fitxatges i de cop i volta ens ha de salvar un altre Francesc Xavier? El Francesc de Jong? No em parlis de la gespa, que t'arrenco el cap, Francesc Xavier. Per favor, eh? No em parlis de l'entorno, que t'arrenco el cap, Francesc Xavier? No em parlis com si jo fos un tio que no ha vist un partit de futbol en sa vida. Quan tu et vas treure el títol d'entrenador? En una acadèmia amb parets de pladur? I senyors que porten un Apple Watch? Per si es perden anant a repostar el cotxe? En un país que és? Una benzinera gegant.
Ja no confio en tu, Francesc Xavier. S'ha acabat. Però llavors... Ai. Ai. Me'n recordo de Xavi. Xavi. Ai, gràcies a Déu. Molt millor. Me'n recordo de Xavi. M'agrada molt més Xavi que Francesc Xavier. Ara què? Ara penses... Xavi Hernández, t'agrada tenir la pilota perquè ets un... Pelotero. Sí, senyor. Igual que Carvajal, que és més del Madrid que anar de putes i a missa d'empalmada. Tu, Xavi Hernández, ets més del Barça que celebrar una derrota perquè hem jugat bé? I ni tan sols? Hem jugat bé! Xavi Hernández, això sembla una imitació d'una cançó de la Luke Bitman. Sí. Que a la vegada és una imitació d'una cançó de Bob Dylan. Cada vegada és una imitació d'un gat atropellat. Home. Xavi Hernández, ets una imitació de Guardiola? Ets el Xavi o ets en Francesc Xavier? No ho sé. No ho sé. No ho saps? Podés el Francesc Xavier? Podés Francesc Xavier? No. Francesc Xavier! Que no torni, Francesc Xavier. Què és aquesta cara de sòmines? Que a final de mes reps una carta que posa entrenador del Barça les nòmines. Canvia la cara, Francesc Xavier. Que sembla que portis 2 anys aguantant-te la caca. A què collons juguem? Més que el quadrado mágico, allò sembla el triángulo de les Bermudes. Perquè tot el futbol que hi entra desapareix. Sí. Ja no confio en tu, Francesc Xavier. Mai més. Vés-te'n a la puta. Xavi Hernández. Perdona que hagi dubtat de tu, Xavi Hernández. No volia ser injust. Confio en tu. Confio en tu. Confio? Confio en tu, Xavi Hernández. Oh. Confio que fotràs el camp, Xavi Hernández. I que en comptes de Xavi Hernández vindrà Rafa Márquez. Que no et farà jugar bé. No. Però com a mínim és guapo. Oh, confio en tu, Xavi Hernández. Confio en tu, Xavi Hernández. No confio en tu, Francesc Xavier. No confio en tu. No. Francesc Hernández. Francesc Hernández. Xavi, Xavier. Francesc. Xavier. Hernández. Xavier. Viuda de Hernández de hijos. Viuda de Hernández. Dintre del meu cos hi ha 2 llops. Hòstia. Un és del Barça, l'altre ja no. Ui. I es barallen. Oh. Però tots dos estan tristos. Hòstia puta. I quan estàs tristos, tots dos, què és el bo de ser un llop? Estàs trist. Es llepen el seu propi penis. Informa Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No sé que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gino lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Li ha tornat a sortir molt bé. Molt riure, el de abans portava barba, ara no s'ho feita. Sí, li ha tornat a sortir l'experiment. Ha tornat a fer una cosa arty. No, va, jo arranco perquè anem justos de temps. Sí. Andreu, avui estreno una secció que es diu Anàlisi d'himnes d'equips de futbol, en la qual, en aquesta secció, analitzaré himnes d'equips de futbol. El primer himne que analitzaré a la meva secció Anàlisi d'himnes d'equips de futbol és l'himne de l'equip català de moda, que és el Girona, que recordem que és el líder de primera divisió espanyola de futbol masculí, cosa que ja ha provocat diversos incidents domèstics a Girona, perquè molts gironins estaven tan encantats d'haver-se conegut que han intentat introduir-se el penis al propi anus i fer el que se'n diu una captura de pantalla. Vale? Cabrona, has canviat el L'himne del Girona, perquè ho sapigueu, és força nou comparat amb els himnes d'altres equips, com el Barça, l'Espanyol o el Madrid. No sé més equips. Jo ara mateix no sé més equips d'aquests 4. L'himne del Girona es va estrenar el 2010, per tant és relativament nou, i el va escriure i compondre en Josep Tió, l'únic membre de Sopa de Cabra que porta calçoteig regularment, que se sàpiga. Vale? Aquest himne del Girona va substituir la sardana Girona m'enamora, que fins aleshores feia d'himne, i que és una cançó tan extremadament xovinista que per ser més gironina només li falta explicar que el restaurant del Roca bo és el dels pares, que són fan els macarrons i el menú, i directament cridar a l'extermini de tarragonins. És aquesta cançó extremadament xovinista. La versió oficial de l'himne actual del Girona la canta el grup De Gruixuts,
que són un grup de rock and roll de l'Empordà que, per cert, va guanyar el concurs Sona Nou l'any 2007, imposant-se a la final ni més ni menys que els Manel, quan tot estava per fer i tot era possible i encara no sabíem que vindrien 15 llarguíssims anys de grups de pop mandrós que fan cançons sobre el que el seu pis de l'Eixample hi fa molt fred, o sobre parelles de 36 anys que s'estimen com si en tinguessin 154, o sobre què passaria si Josep Carner anés a comprar crema de pèsols a l'Ametller Origen. En tot cas, anàlisi d'himnes d'equips de futbol. Analitzarem sobretot la lletra dels himnes, perquè, com bé sabreu, jo no tinc ni puta idea de música, ni d'harmonia, ni de res d'això, perquè no sóc l'Arnau Tordera. Comencem, doncs, l'anàlisi de text sentint l'himne del Girona Futbol Club. Dale, Enric, explota-me a la pista. Això mola molt. És com d'exèrcit. Ah, això ja li dono. Com anar a la guerra. Això m'agrada, eh? Sí, no, que... aquest tio és bo, eh? Eo, eo, eo. No, però va molt bé. Pensava que començava abans, això. Endavant. Pensava que seria més èpic. No, però aquest rato de vocal i prou, mola. Són vermells i blancs, són quatre rius a sota el cel. Estem units, germans i amics. Ara no cal tema per res. Com canta la terra i com crida el nostre vent. Vale, ho aturem aquí. A part d'aquest inici de bateria que tu has dit que semblava com militar, i de fet recordo una mica el Seven Nation Army dels White Stripes, que és la cançó per antonomàcia d'abans de començar qualsevol esport. Què tenim aquí, a la lletra? Què tenim? Tenim que som vermells i blancs, molt bé, referència als colors de l'equip, perfecte, impecable. Però immediatament també tenim que som quatre rius a sota el cel. No s'ha documentat fins ara cap cas de riu que passi per sobre el cel, o sigui que en principi correcte. Bueno. Qui som nosaltres també per qüestionar el poeta Josep Tió, autor de versos immortals com, per exemple, És Nadal al meu cor quan som rius content de veure'm? Perfecte. Després dels quatre rius a sota del cel tenim que estem units, germans i amics, ara no cal tema res. Una mica d'autoajuda, perquè sempre fa festa, una mica d'autoajuda. Nosaltres no tenim por perquè som gironins, però és que immediatament se'ns parla de com canta la terra i com crida el nostre vent, que són dues coses que objectivament fan por, a menys que tu estiguis tenint un brot psicòtic, això fa molta por. I després d'això, alcem les veus per néixer més valents, que directament no té cap sentit. No, això sí que no. I desafia bona part de les lleis de la biologia i de la genètica, perquè tu no pots tornar a néixer i ser més valent. No, però metafòricament, és la idea de renéixer. Jo crec que això sembla el que t'escriuria al xat GPT si li poses cançó Josep Tió. Clar. En tot cas, continuem. Ara ve la part bona, eh? Molta percussió, eh? Al teu costat. I ara ja som dos. Millor si som molts més. Tots junts ho podem fer. Va cap a baix, això. Probablement la meva part preferida de la cançó. Mira al teu costat, ara ja som dos. Què ha passat? És molt gràfic, eh? Aquí què ha passat? Perquè quina aparició hi ha hagut aquí? Perquè jo segurament tinc la ment molt bruta, Andreu, però mira al teu costat, ara ja som dos. Em sona el que et xiu-xiuaja algú a cau d'orella quan tu estàs a la cua del Bon Preu i quan et gires un senyor que s'està fent copets a la polla per posar-se la morcillona. Mira al teu costat, ara ja som dos. A mi em sona raro. I després tenim millor si som molts més, tots junts ho podem fer. Tenim clar que ara som dos, però que en principi aniria millor si ve més gent, vale? Per fer-ho tots junts. Què estem fent exactament? No se sap. Això és una estalí dits. Quanta gent necessitem? Tampoc se sap. Falten moltes dades aquí, des del meu punt de vista. Però ara ve la tornada, que és un hit. A veure, a veure. Mega British. Està guapo, eh? Poques coses li puc dir aquí, perquè realment és una tornada que s'enganxa bastant, jo ho he de dir. Cantem tots junts, cridem tots fort, realment... És cantar capel, això, Montilivi, eh? Venen ganes de cantar-la, aquesta cançó. La tornada perfecta, tot correcte. Atenció al que ve ara. És una cançó. Home. És una cançó. Que és meta. Com de poca confiança has de tenir amb el soci del Girona per tu pensar que és bona idea recordar-li que el que està cantant és efectivament una cançó. Tu imagina que es fes en tots els formats un llibre que cada 15 pàgines diu recorda que això és un llibre, l'autopista que cada 10 quilòmetres diu això és una autopista. Vale? En tot cas, clarament, la lletra de l'himne del Girona està feta des de l'actitud, que a mi m'agrada molt. No podem deixar ningú enrere. No s'ha de deixar ningú enrere, i això és molt important, i és maco. Ja despistat. Següent fragment, ja anem acabant. Un esperit que ens fa millors perquè som d'aquest paisatge des del mar fins a
cap a peus, però seguirem lluitant fins al final. Vale, molt ràpidament. Tenim la típica referència a les coses així com de paisatge d'Antió, camins que ara s'esvaeixen, sí. Aquí tenim, doncs, som d'aquest paisatge des del mar fins a Ponent, i després tenim, acceptem el repte, ens respectem de cap a peus. Aquí Josep Tió vol especificar que no és un respecte doncs, fins a les aixelles o del cinturó no, cap avall, tot. Tot i que tampoc no sé què ve això del respecte. En principi ningú és que me'n recordo una mica un amic meu que un dia anava molt borratxo i arribava molt tard a casa i quan estava al taxi, això és verídic, li va enviar un WhatsApp a la seva nòvia que deia em sap greu donar aquesta imatge. Sense que vingués a cuento de res ni ella estigués donant cap mala imatge, de moment. És el que se'n diu excusatio non petita, que és justificar-te sense... Excusatio manifesta. Ens respectem de cap a peus, en principi no calia. És que després d'acceptar el repte i respectar-nos de cap a peu, diu, però seguirem lluitant, però seguirem lluitant fins al final. Aquest però, en principi, no contradiu res. No, no adversa, no adversa res. No és cap adversativa. No està adversant. No està adversant. Bueno, és una adversitat totalment gratuïta. I ara sí, acabem amb la tornada molt bonica una altra vegada, i si voleu la podem cantar tots junts, que s'acaba la cançó. La Sotana, més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Crec que no hagués passat res si la segona part hagués sigut com la primera. Que, o sigui, ja, repetir, clar. Repetir. No calia una altra estrofa. No calia, jo crec. Ja. A més, no ha de ser fàcil, No. Un himne... No, realment, superxum. Perquè, a més, et deuen dir, posa-m'hi algú del respecte, posa-m'hi... Sí. Que tu no sabies... Clar. Et deuen posar clar. Coses amb calçador. A mi em va faltar algú de la catedral. Jo, si ara parlés amb Josep Tió, clar. Com a gironí... A mi dels gelats del... El rocambolesc. Escolta'm, ens hem quedat sense temps per fer l'esportat. No, sí. No, és una hora. És una hora clavada, fantàstica, de ràdio, que la gent es compra. La guardo per la setmana que ve. Trabajo que te quites. La guardo per la setmana que ve. De què és culpa que anem tard? Meva, perquè he acabat la tertúlia massa... He acabat massa tard i el Joel ha allargat bastant la seva secció. Perdó. Però no passa. Però si era curtíssima. No, ja, conta-te-la. Quan ha durat? Si era curtíssima. Conta-te-la. Ha sigut la més llarga. 10 minuts. 10 minuts. 10 minuts no considero malament. No, 10 minuts està molt bé. Està molt bé, està molt bé. Magí García, moltíssimes gràcies. Setmana que ve. Qui ve setmana que ve? Que el portes tu, que et convidat? És el primer o segon que portes? Sí, és veritat. Ve Carlos Padial. Pots explicar una mica qui és per la gent que... Carlos Padial és un... Creador... Explica-li l'Andreu, com si l'Andreu no sabia. Explica-li l'Andreu. Un creador... Però és un... És còmic, fa riure, és no? Guionista, és escriptor, ha fet vídeos com el de... famós pel vídeo dels Swaggers o de Quiero Ser Negro, igual el coneixeu. És un gran intel·lectual. És un tio molt divertit. I li agrada futbol. Parlarem de futbol, Parlarem de futbol, I és molt del Barça. Molt però no li quadra molt amb el seu personatge. Sí, exacte. No? És, ara una però mica parla... una sortida de l'armari... Però parla català? Sí, és català. Sí. Tinc moltíssimes esperances posades amb la relació entre tu i Carlo Padial. Molt bé. Sempre surt bé. Quan ve algú que dius, aquest tio no enganxa amb l'Andreu ni de conya, la penya es queda fascinada. Sí, sí, l'Andreu... Amb en Valla, el primer minut... No, Valla, sí. No, perquè jo m'adapto. Clar, i això és símbol de persona intel·ligent. Gràcies, Manel. Tens una persona que és la teva criptonita, però no direm qui és. Manel Vidal, moltíssimes gràcies per venir. Encantat. Tot això funciona gràcies a Enric Usó. Ens veiem a dilluns que ve, visca Barça i visca Catalunya. Lliure. Una mica d'aplaus. 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y volver a ganar. No están ilusos, això ho dic. És veritat, aquest tema, segur, no, que, no sigui una, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.